Mare i Verge dels Dolors, fa 25 anys et coronàrem com a reina i patrona de Canals. Ara ens disposem a celebrar-ho. Acudim a tu per donar-te gràcies, perquè sempre estàs al nostre costat compartint les nostres alegries i dolors. Per demanar-te que presentes al Pare el nostre penediment per tot allò que no fem bé. Per demanar-te ajuda per als nostres projectes i il·lusions. Som els teus fills i volem viure estos esdeveniments amb esperit esperançat. Enmig d'un món que patix volem ser com tu, llums que resplendeixen amb la llum del teu fill Jesús. Ajuda'ns a compartir les esperances i il·lusions dels homes, sobretot en l'educació dels nostres xiquets i jóvens, que descobrisquen la bellesa de seguir el teu fill. Ajuda'ns a ser forts en les nostres famílies. Que els nostres matrimonis siguin reflex de l'amor que tu visqueres en Natzaret amb Josep i el teu fill. Que sapiguem ser força per als que viuen la ruptura de les seues famílies amb dolor. Ajuda'ns a ser solidaris amb els que pateixen malaltia o violència i amb les seues famílies. Que siguem presència viva del teu fill bon samarità de la humanitat. Ajuda'ns a ser esperança amb els que ploren la mort dels seus sers estimats. Que com tu, amb els apòstols, sapíem acompanyar els que ploren o tenen por davant la mort. Ajuda'ns a ser generosos per a descobrir les crides del teu fill al sacerdoci o a la vida consagrada. Que tinguem amor pels que el teu fill ha elegit i els acompanyem en la seva vocació. Ajuda'ns a estar a prop dels homes, siga la que siga la seva creença i condició. Ajuda'ns a acompanyar els que se senten sols. Que acompanyem amb amor i respecte els majors. Verge dels Dolors, reina i patrona de Canals, prega per nosaltres i ajuda'ns a ser l'església viva i propera que vol el teu fill Jesucrist, el nostre Senyor, qui viu i regna pels segles dels segles. Amén.